Bunyol ha realitzat moltes inversions per millorar la vida dels seus veïns i veïnes gràcies a l'ajuda de la Diputació de València. És per això que el president Jorge Rodríguez, acompanyat del diputat de carreteres Pablo Seguí, han visitat esta localitat per conèixer les actuacions. Primer s'ha reunit amb les diverses associacions del poble en l'antic mercat, avui en dia reconstruït i reconvertit en saló multiusos, formant part d'aixes obres fetes amb fons provincials. Hemos hecho un montón de inversiones que han sido, nosotros llamamos que ha sido como agua en mayo, porque desde el principio, desde el año 2016 en que pudimos empezar las obras, se han hecho unas obras muy importantes para la población. Esta nova Diputació de València pràcticament ha triplicat les inversions al municipi de Bunyol. Un municipio en el que en los dos últimos años de la anterior legislatura, en el 2014-2015, apenas se llegaron medio millón de euros y que en el 2016 y 2017, en los dos primeros años de esta legislatura, han llegado aproximadamente 1.300.000 euros. La visita ha finalizado en la cochera propiedad de la Diputación y que Bunyol vol aprovechar per al poble. Se está estudiando la fórmula per que ixa petició puga ser realitat.